Blancaneus, en Pulgarcito, els tres porquets, el gos Snoopy i el seu secretari Emili i en Simba. L'Alibaba i en Gulliver. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Guten Abend. Boa tarde. Ciao. Buonasera. Good afternoon. Good. Bona. Ja està bé de salutacions. Ja ho estat ben educats. Ara anem al gra. Això mateix, anar al gra, anar a buscar clafalera. No, anar al gra. Vull dir, anar per feina. És a dir, començar. Esclar, anar al gra, quina expressió. Les expressions, maneres de dir, venen dels nostres avantpassats. Roman. Dames. Cavallers. Armats. Abat, monjos. Benvingut, ramader. Des del carrer i a partir del fet que va passar, ens han deixat una frase feta que ens ajuda a dir. Com estem? Què pensem? Què volem fer? Què no volem fer? Sí, amb una sola expressió ens podem entendre, comunicar i expressar. I a partir d'ara, més d'una escoltareu en totes les coses que edificarem. Estic cansada d'esperar a la meva tieta Margaret. Tot i ser anglesa, no és massa puntual, oi? I tan de puntual, res. Doncs jo tinc molta pressa. Te'n recordes que avui tinc l'escena de recitat del poema del Salvador Espriu? Oh, sí, i acompanya que no això. Deixa diva el gran. O sigui, ja m'imagino com sonarà. La llum pujada del fons del mar, a l'evant comença just a tremolar.
quina manera de parlar és aquesta? Oh, my God! Ja li diuen tot per oh, my God! Oh, que malament! Ja ets polai! Maleducada! Què és això de molta merda? Tieta, no t'enfadis. Això és una expressió molt catalana. Mira, aquí al llibre Josep Maria Calvet ho explica molt bé. Ah, perdona. I tant que me'n vaig a llegir. Per època medieval, Les representacions teatrals es feien a les places dels pobres. la gent dels pobres veïns es desplaçaven amb carruatges i, esclar, les carruatges estaven arrossegats per cavalls. A més gent, més carruatges, més cavalls i per tant més merda, més èxit, perquè més gent hi havia anat. Parlant de carruatges, parlant de diligències. Mira qui ve per allà. Qui són aquests? Expliqueu al públic. Curro i Joan, bandolers de fama. Sí, Curro Jiménez i Joan Serra, de renom de Vera. anem tots dos fugint. Hem tocat el dos perquè es persegueixen i es volen jutjar. Ah, tocar el dos. És a dir, us heu escapat. Heu marxat. Exacte, tocar el dos. Marxar. Els dos us ja us hem enxampat. Curro, tu els Mossos no els coneixes. Abans has arribat escapant-te de les Alpujarras. I aquí, un tal Veciana, els bandolers ens està quadrant. Sí. Heu tocat el dos, però el jutge us portem. Ja sóc aquí. Què ha passat amb els dos? Una de bona nan, per què hem tocat el dos, senyor? Jo ja dic. No, Mateu, que tinc tants fills i unes coses, tots molt diners, però no em claveu l'eixada. No, Mateu, us demano per ma mare. Reseu l'últim creixent Déu. Pietat, pietat. Jo no veig res. No tinc clar. Per això em rento les mans. Però si es renta les mans com Pons Pilat. Això no es pot aguantar més. Això vol dir que te renten el cas. Això vol dir que el dic marxar. És molt còmode rentar-se les mans. Quina justícia! Així podrem marxar. Que bé, Curro. Sí, la pera, de vora el senyorat. Aquell jutge no s'ha oblidat de rentar-se les mans. Doncs vinga, toquen el dos, a veure si s'ho repensa. Aquestes històries de bandolers m'encanten. Però millor tenir-los de lluny. Oh, quina por! Vaig a faltar amb el meu germà Roberto. Margaret és l'hora del tren. Oh, Roberto, també regalar-me una poma. Perquè ha anat a l'èxit de Dr. White. I tant, Margaret, una poma al dia és molt saludable. Oh, Roberto, està fullejant els llibres de José María Cabet que m'ha deixat la teva filla. He tingut un ensurt, ja t'he explicat, interessant. Tot i ser germans, no s'assemblen. Ja ho deia la nostra mare. Tranquil·la, i jo soy el meu fill de Jaume, no paro. O com diem en anglès, you have ants in your pants. Roberto, és que no pares, tu have ants in your pants. Oh, és la nostra cosina. Bona tarda, Margaret. Bona tarda, Roberto. Vinc a fer el té a vosaltres. Però si ja l'hem fet, no passa res. Better late and never. Més val tard que mai. I tant.
I tant! Oh, pomes! Apples! Yes, apple a day is the doctor away. Per cert, us he portat un regal. Oh, un llibre! Aquest és el llibre d'històries del nostre besavi. Ja recordo! Sempre tenia la tauleta de nit. Resulta quan llegia. A mi el que més m'agradava era els capítols de la Guerra de Successió. Ja fa només 100 anys d'aquella guerra. Sí, ja m'ha arribat a tricentenari. Llegiu-ho, llegiu-ho. Jo vull ser rei, ser per collons cap de l'estat, tenir tot fet. Només per ser fill de papà, fer-ho tot bé. Mai ser escollit, mai ser votat, sempre trobar la moto amb el botó engegat, tan avorrit d'estar envoltat per una colla de llepons, suant infal·libilitat, com un cacic o un dictador.
Moltes gràcies a tots vosaltres per la vostra assistència aquesta tarda en la taula rodona sobre la immersió. Acabem de veure uns esquetxos representats pels alumnes de cicle mitjà de l'Escola La Candela que formen part d'una obra de teatre que treballa en el cicle de la mà de la Isabel Iranzo, a la qual avui li donem sincerament les gràcies per haver col·laborat, i que es titula Cal dir-ho des de fa 300 anys. Com hem pogut comprovar, a partir de la competència lingüística i fent ús del català com a eix vertebrador en el transcurs de l'obra, conviuen diferents situacions d'ensenyament-aprenentatge. En la significació hem pogut veure el tractament a la diversitat i el lligam entre les frases fetes i els conceptes històrics. El llenguatge teatral a l'Escola La Candela és una eina bàsica de treball que ajuda d'una manera molt significativa al procés d'immersió lingüística i cohesió social. Amb aquesta taula rodona d'avui pretenem deixar clar què és la immersió, quins beneficis ens aporta, per què la considerem molt important i precisament per què no volem canviar de model a casa nostra. A continuació us presentaré les dues mestres que ens acompanyen avui aquesta tarda, l'Àngels Feliu i la Lina Pàmies, si volen fer el favor de pujar. Bona tarda. Hola. Bona tarda, benvingudes. Hola, bona tarda. L'Àngels Feliu és mestra, primer que tot, i actualment és formadora del programa d'immersió lingüística. Ella potser ens farà una mica la part més teòrica de la immersió lingüística i després la Lina Pàmies, que és mestra de l'Escola La Candela d'aquí Valls des de fa més de 40 anys i ens explicarà la seva experiència. D'acord? Àngels, a veure, ens podries explicar d'una manera molt planera què és la immersió i des de quan està vigent a casa nostra aquest model lingüístic? Bé, bona tarda. Abans de començar jo felicito els nens perquè ha sigut una passada veure això i a més, bé, crec que ha sigut molt bonic i que ens ha explicat ja sense teories què és la immersió. Crec que ho han vist aquí dalt. Bé, la immersió lingüística de fet és un programa d'ensenyament de segones llengües i el que fa la immersió precisament és permetre, amb aquest model, que els nens que no tenen el català com a llengua seva, com a llengua pròpia, doncs aprenguin en una llengua diferent al que consideraríem llengua pròpia o llengua materna. Per tant, amb la immersió el que fem és que en el nostre sistema educatiu incorporem ja des del primer moment els nens que arriben amb una llengua familiar diferent a la del català. Des de quan és vigent? Doncs des de fa moltíssims anys. De fet, aquí vam començar amb la immersió a la dècada dels 80 i concretament l'any 83 es va començar ja amb escoles de Santa Coloma, Sabadell, es va anar ampliant i fins ara, perquè de fet encara estem fent ara immersió. Tot i que és cert que hauríem de dir que hi ha hagut canvis amb això, no? Clar, el canvi potser, per explicar-ho de manera més planera o que ens puguem entendre, és que abans el que ens passava és que teníem alumnes castellanoparlants i que per tant aprenien a l'escola en català i ens movíem amb les dues llengües, amb el català i amb el castellà. Clar, després vam anar avançant i amb els fluxos migratoris i la immigració ens vam trobar amb una realitat diferent, una realitat en què han conviscut ja moltíssimes més llengües. De fet, a Catalunya, amb la recerca que s'ha fet, estem al voltant de les 260 llengües, tot i que n'hi ha que tenen molt poquets parlants, però això ha fet que a les escoles ja no només hi hagi el català i el castellà, sinó que hi hagi convivència d'una gran diversitat de llengües, de l'amazic, de l'urdú, del romanès, del xinès, de moltíssimes. Llavors, aquest ha sigut un dels canvis que ha anat marcant en la immersió lingüística i que ha fet que s'hagin hagut d'anar incorporant noves metodologies. Però la immersió en si és una metodologia que nosaltres aquí la vam importar des del Canadà, des del Quebec. Quan diem la vam portar des d'allà, no, sí, des del Quebec, i de fet el curiós és que allà quan la vam portar era un model que nens que tenien l'anglès com a primera llengua aprenien en francès, d'acord? Des de quan se va començar dels orígens. Això seria una mica el que és la immersió i el que ens ha permès, bàsicament, com deies tu a la introducció, és que el català hagi sigut la llengua de cohesió social, no només la llengua vehicular de l'escola, sinó que hagi cohesionat realitats i cultures molt diferents.
Moltes gràcies, Àngels. Ara que tenim una mica més clar en què consisteix la immersió, donarem pas als alumnes de les nostres escoles perquè ens expliquin una mica com han viscut la immersió en els seus centres. Tots els centres de primària i secundària d'aquí Valls han estat convidats a participar en l'acte i ens han volgut acompanyar avui els 3 instituts, Narcís Oller, Serra de Miramar i Jaume Huguet, i l'Escola La Candela. Començarem donant pas als alumnes de 6è de l'Escola de la Candela, que això ho han treballat una mica a nivell de classe i aquí ens venen a explicar les conclusions a les quals han arribat ells dos. Són el Yausiri i la Irina. Endavant. Els nens i nenes que venim d'altres països amb altres llengües, quan arribem a Catalunya ens trobem que a l'escola ens parlen català, idioma que desconeixem, però amb la dedicació dels mestres i l'ajuda dels companys, a poc i de manera natural, tots i cada un de nosaltres acabem adoptant el català com a llengua nostra també. Potser sí que al principi ens costa una mica, però al cap de poc temps, com que ens sentim molt acompanyats, anem perdent la por i ens hi anem acostumant. Al final, allò que semblava tan difícil acaba resultant molt fàcil. No ens sentim estranys tampoc pel fet que a casa parlem d'una altra manera. De vegades, fins i tot, els pares ens demanen ajuda i els hi fem d'intèrpretes. És molt divertit. Moltes gràcies. A continuació, el Nicolàs i el Camal, en representació dels alumnes de primer cicle d'ESO de l'Institut Jaume Huguet, ens contesten algunes de les preguntes que els hi hem proposat. Endavant. Comencem. Per a vosaltres, la immersió, a part d'estar sota l'aigua, què representa? Per a mi, la immersió permet integrar a la gent i que siguin conscients de quina és la cultura d'aquest territori. Heu notat algun canvi durant el temps que heu estat fent immersió a l'escola o a l'institut? Quan vam arribar aquí, el Nico ja sabia que s'hi parlava català, però jo no. Així que vam arribar a l'escola i vam veure que totes les classes es feien en català. Ens vam disposar a aprendre-li sense cap problema. Què us ha representat de bo i què us ha passat de dolent durant aquest temps d'immersió? De bo, que he après una altra llengua i això em dona més possibilitats per poder treballar. I el dolent em passa quan torno al meu país, com que estic tan acostumat a parlar en català, de vegades em costa parlar en àrab. A mi, de bo, és que el català em serveix de reforç quan alguna expressió en castellà no em surt. I de dolent, bàsicament, és que de vegades quan parlo en castellà amb els amics o familiars surt alguna expressió en català i tots plegats se'n riem. Parlar un idioma a casa i un altre diferent a l'escola us fa sentir estranys? No, perquè el que faig a l'escola és aprendre uns coneixements i en canvi a casa parlo amb la meva llengua materna, no passa res. No em sento gens estrany perquè a casa amb les meves germanes sempre hi parlo català. Moltes gràcies. Pujaran ara, sisplau, el Roger, el Magí, el Sergi, la Ivet i la Susana de l'Institut Narcís Oller. També ens respondran les mateixes preguntes. Són de primer d'ESO. Comencem. Per a tu, la immersió, a part d'estar sota l'aigua, què més vol dir? Hi ha dues definicions. Anar-se a un altre lloc i parlar la llengua seguidament i escoltar-la. I portar un munt d'hores parlant i escoltant la llengua que es vol aprendre. Has notat algun canvi durant el temps que has estat fent immersió a l'escola? A part d'aprendre la llengua, he après una nova manera de tractar la gent. Què t'ha passat de bo i què t'ha passat de dolent durant aquest temps d'immersió? Jo crec que el més dolent és perdre la llengua natal. Amb el temps s'oblida i es fa més difícil. Parlar un idioma a casa i un altre a l'escola et fa sentir estrany? Responent a la Susana, a mi sí, perquè parlar un idioma a casa i un altre, molt més diferent a l'escola, se'm fa molt estrany. Moltes gràcies. Pujaran ara el Rafael i la Maite, de segon d'ESO, també de l'Institut Narcís Oller, i repetirem novament les preguntes. Què és per tu la immersió? Per mi, l'immersió és adaptar-se a una llengua, al seu entorn i conèixer aquesta llengua que parla la gent del teu voltant. Has notat algun canvi durant el temps en què has estat fent immersió a l'escola? Bueno,
Com tens l'entorn a casa, costa una mica més. La cultura i els pensaments són diferents. També la manera com es tracta la gent canvia. A vegades intentes parlar la teva llengua natal, però de sobte les llengües se't barregen i dius alguna cosa en català. Què t'ha passat de bo i què t'ha passat de dolent durant aquest temps que has estat en immersió? De bo, doncs he après una nova llengua, vaig poder relacionar-me amb la gent d'una manera més lliure, vaig fer molts amics amb molta facilitat. De dolent, oblidar la meva llengua natal i que els teus companys de classe es fiquin amb tu pel fet de ser de fora. I per últim, parlar un idioma a casa i un altre diferent a l'escola et fa sentir estrany? Bé, a vegades sí, però la meva família s'esforcen a inculcar-me la llengua, així que ells també l'intenten parlar. Moltes gràcies. Demanarem que pugin els 2 Nils de l'Institut Serra de Miramar i també la Maria Rosa, la Yaiza i la Laia de l'Institut Serra de Miramar. Bona tarda a tothom. Aquests dies, al nostre institut, al Serra de Miramar, hem parlat sobre la immersió lingüística. Ens han fet preguntes, hem fet un debat i entre tots hem arribat a diverses conclusions. En primer lloc, ens han preguntat en quina llengua parlem a casa i ens hem adonat que la majoria utilitzem el català. De la nostra classe, de 26 alumnes de primer d'ESO, 10 només parlen en català, 9 parlen en català i castellà, 6 només parlen en castellà i 1 en polonès. En segon lloc, ens han plantejat diverses qüestions sobre la immersió lingüística i hem contestat el següent. A la pregunta si hem notat algun canvi durant el temps que hem estat fent immersió a l'escola, la majoria hem respost que no, i que hem après moltes coses en català de manera natural i que mai no ens havíem plantejat que podia ser d'una altra manera. A la pregunta de què ens ha passat de bo i què ens ha passat de dolent, durant aquests temps d'immersió hem contestat que hem après matemàtiques, naturals, tecnologia i moltes altres assignatures mentre aprenem català, que és la nostra llengua habitual, i això ha estat positiu, i que actualment tenim tant de nivell en català com en castellà i que sabem escriure i llegir correctament amb les dues llengües. I finalment, també ens han preguntat si parlar un idioma a casa i un altre diferent a l'escola ens fa sentir estranys. Per tot és natural i normal utilitzar les dues llengües segons la situació. De vegades parlem en castellà amb els pares i en canvi en català amb els amics o al revés, i en canviem la llengua sense pensar-ho i sense cap dificultat. Per últim, hem fet un debat sobre el tema i hem arribat a les següents conclusions. 1. Que hem pogut observar com algun nen o nena que no parlava gens bé el castellà l'ha millorat després d'anar a l'escola o a l'institut. 2. Que amb aquest model d'immersió aconseguim molt bon nivell tant en castellà com en català. 3. Que com més llengües sabem, més capacitat tenim per aprendre-en de noves. 4. Que el sistema educatiu català no separa els alumnes per raó de llengua. 5. Que el sistema d'immersió també és útil i beneficiós en altres llengües com l'anglès, ja que fent les matemàtiques o naturals en anglès es millora el seu nivell. 6. Que no és just que tota una classe hagi de ser en castellà perquè un alumne ho demani. 7. Que els nostres professors i professores se senten còmodes i fent les classes en català. 8. Que els nostres pares donen suport a aquest sistema educatiu perquè veuen que el català és una oportunitat per millorar el nostre futur professional i social. I per últim, que ens agrada aprendre i ens agrada fer-ho en català. Moltes gràcies. Donem pas ara al Nil i el Nil de segon d'ESO. En una societat cada vegada més globalitzada, és molt important mantenir la riquesa lingüística de tot el món. El català és parlat per uns 10 milions de persones, però és una llengua que ha anat perdent la vitalitat que hauria de tenir. I la raó és que durant anys ha perdut part dels seus usos i ha estat substituïda pel castellà. És en aquest context que un cop recuperada la democràcia es va iniciar un procés de normalització lingüística. La immersió n'és una part. El terme immersió lingüística no és res més que intentar afavorir l'ús del català en l'àmbit acadèmic.
D'aquesta manera, els nens ja des de petits estan familiaritzats amb el català, la llengua materna de la majoria de catalans. Així, es té contacte amb la llengua i aquesta es percep com a normal. A més, aquest sistema permet la integració de tothom, ja sigui immigrant o gent que normalment no l'utilitza. A nivell de segon d'ESO del nostre institut hem constatat que la majoria d'alumnes utilitzem el català a casa, però molts també fem servir el castellà i una minoria parla altres llengües. Tots aquests alumnes hem crescut amb la immersió lingüística i la veritat és que ho hem trobat natural. És lògic pensar que en un territori on la llengua pròpia és el català s'utilitzi aquesta llengua per estudiar. A més, permet tenir una visió més oberta de les altres llengües, que totes són importants. N'hi ha una més que una altra. No és gens estrany parlar d'una llengua a classe i a l'escola utilitzar-ne una altra. Ans al contrari, permet el total coneixement d'ambdues llengües. Com a conclusió, podem dir que la immersió lingüística és una molt bona manera de potenciar el català, sense menys tenir la resta de llengües. Creiem que l'ús del català ha d'estar normalitzat. L'utilitzo a l'escola, però també al carrer i en tots els àmbits. I això només s'aconsegueix començant per l'ensenyament. El català és com un peix que ha estat fora de la peixera i que necessita immergir-se per sobreviure. Moltes gràcies a tots vosaltres per la vostra col·laboració. Lina, Àngels, què ens voleu dir sobre el que ens han explicat aquests nois de les escoles? Començo. Qui comença? A mi el que més m'ha agradat és que molts d'ells parlen de naturalitat, que crec que aquest és el quid de la qüestió, que els nens no ho veuen com molt dificultós, sinó que ells ho han acceptat tal qual, han arribat aquí i s'hi han trobat i que també la majoria d'ells veuen que no hi ha problema per parlar a casa d'una altra manera. He trobat molt interessant el que diuen. Sí. Bé, de totes les coses que han anat dient, jo coincideixo amb la Lina, la de la naturalitat és la que, la veritat és que m'ha arribat perquè, clar, ells són els protagonistes i veure que on es veuen tants problemes, ells hi veuen tanta naturalitat. Jo m'anava apuntant coses per relacionar-ho amb coses que en el fons no són teòriques perquè és la pràctica del que ells diuen. Aquesta idea que parlaven de manera natural, d'acompanyament, del paper dels mestres, ens van ajudar, ens van acompanyar. Normalment quan es pregunta per les experiències que ells han tingut, sempre acostumen a parlar del mestre com a referent, d'aquell nen que et diu és que jo estava sol, no acabava d'entendre què dèiem, però sempre hi havia el mestre que venia, que em preguntava, que m'ajudava. El paper dels companys, que de vegades també és de molt de suport, de vegades no tant, també ha sortit en algun cas aquest enriure-se'n a la millor d'algú perquè no és d'aquí, però em apuntava també el fet de naturalitat, aquest a poc, aquest acompanyament. Per tant, ells ho viuen com un procés, com un anar fent, que ho viuen així, que és tal de fet com es viu també a les escoles. I m'he apuntat alguna altra cosa que penso, o m'agradaria també si ho podem comentar. Una és el de la llengua familiar i la de llengua d'escola. Crec que ho han dit uns quants, no? Aquest dir, bé, una cosa negativa, el poder perdre la llengua teva. Clar, això és el que sí que, sincerament, és un dels reptes que s'ha d'evitar. La immersió el que pretén és que el català sempre sumi, però no vagi mai ni resti ni en detriment de la llengua familiar. Ells han de poder no perdre la llengua familiar. M'ha fet gràcia el nen que ha comentat, el nen de l'àrab, que deia que a vegades em costa quan vaig al meu país parlar-lo, i és una anècdota molt curta, però jo recordo una nena que tenia que el seu pare em comentava quan tornaven del Marroc, i em deia el pare, feia molts anys que estava ja aquí, el pare em deia, és que Àngels, tenim un problema, perquè quan vaig allà, l'àvia se m'esvera, la meva mare, i em diu que què hem fet amb aquests nens, perquè ells fan dolços i són dolços boníssims i a més que són molt dolços, doncs, i anaven allà i quan l'àvia li preparava dolços i tot, la nena li deia, clar, a més li deia en català, no li deia, àvia, a mi aquests dolços no m'agraden perquè tenen molt de sucre. A Catalunya aquests dolços no són tan dolços. I el pare em feia tot el comentari i em deia, clar, és que ma mare s'esvera perquè diu, què passa, què passa, què està passant? Bé, lligant una mica amb l'anècdota del nen deia, quan vaig allà i no acabo de saber parlar la meva llengua, hem d'aconseguir realment que ells
puguin parlar la seva llengua familiar i, a més, el català, que és el que han dit també de diversitat, d'aprendre més llengües, sempre de sumar. I potser és el punt que m'apuntava això, quan feien aquesta referència de llengua meva i llengua de l'escola. I lligat amb això també, que ho han dit molts, amb naturalitat, nens que són bilingües, que amb naturalitat ells estan parlant amb la seva llengua, després es giren, parlen amb el company en català i que no hi ha cap mena de problema, amb tot el que representa això, no de problema, sinó d'enriquiment. Està demostrat a nivell de recerca que pel desenvolupament cognitiu, com més llengües sabem i com més n'aprenem, precisament això ens ajuda a tenir una ment molt més oberta, això se sap també, no? I ells ho anaven explicant aquí, ho anaven manifestant. Bé, Lina, ara et tocarà a tu explicar-nos la teva experiència en un centre que fa molt de temps que esteu fent immersió. Ho tinc bé, això? Se sent bé? No ho sabem, és que de fet és que no ens veiem. Jo no veig ningú, vaig. En sèrio, és que a mi no m'agrada parlar sense veure la gent. I no veiem res. No veiem res, no sé, és una sensació estranya. Ara millor, eh? I el foc que és que aquell foc d'allà és criminal, eh? Clar. Molt bé. Sí, és que si no... Jo feia així, cap aquí, cap allà, les ulleres, les progressives i el foc... Sembla que porti les ulleres de sol. És com un problema. A veure, bona tarda a tothom. Quan em van demanar participar d'aquest acte, doncs primer vaig pensar, per què? Però quan me van demanar que vingués a explicar una miqueta com actuem a la Candela i com ens ho fem allí, doncs vaig pensar que no me podia negar, perquè, com ha dit ella, com ha dit la Candela, 40 anys porto a la Candela. Ves que no em porti més i tot. Jo vaig venir que era una criatura i sóc àvia, i encara no he marxat. Vull dir que m'he fet gran a la Candela. I per això m'he fet aquí uns quants... He escrit així uns papers, no per deixar-me res, sinó per no passar-me. Perquè igual aquí, jo quan començo a xerrar de la Candela, m'hi passo, no? No res, a veure, què us puc dir jo de la Candela? Doncs la Candela és una escola que ha viscut tots els canvis socials que hi ha hagut a la nostra ciutat. La Candela, des de sempre, ha entomat totes les corrents migratòries que han anat arribant. Al principi, per raons òbvies, només hi havia aquesta escola pública, o sigui, no hi havia altra solució. I després, doncs, per altres motius que no venen al cas, també. Sempre hem anat entomant totes les corrents aquestes migratòries. De tal manera que en els últims anys, l'any passat, el curs passat, l'altre, a l'escola teníem més d'un 80% d'immigrants. Nens i nenes de més de 20 nacionalitats diferents. I clar, això, perdoneu, però això és una borrada. Això és una borrada. A mi, la gent que em coneix, potser m'haurà sentit dir més d'una vegada, que jo dic que totes les escoles tenim molta feina, molta. Però a la Candela una miqueta més, per tot això, no? I què es fa amb un 80% de nens estrangers a les aules? Què es fa? Doncs mira, primer que res és del tot urgent que aprenguin la llengua, perquè si aprenen la llengua aconseguirem aquesta integració que pretenem el més aviat possible. I per això hem comptat fins ara amb els mitjans, les aules d'acollida, hem comptat també amb ajuda econòmica, la nostra escola també, i recursos humans. L'escola, des de primer a sisè, podem desdoblar tant català com matemàtiques. Fem grups més petits, més reduïts, i això sempre és molt més enriquidor. Però, esclar, és que ensenyar una llengua, en aquest cas la catalana, a un nen o una nena estrangers que venen de fora, no és només que arribi un moment que el nen entengui el mestre o els companys quan li parlen. No és només que aquest nen, aquesta nena, arribi un moment que sigui capaç d'expressar-se més o menys correctament amb una llengua. No vol dir tampoc només que aquest nen aprengui a llegir aquesta llengua i interpreti entengui el que llegeix. No vol dir que aprengui una sèrie de normes ortogràfiques i gramàtica. És que tot això que acabo de dir és molt difícil d'aconseguir, ja té el seu, això. Però, a més, el que realment costa i el que nosaltres pretenem és que aquests nens i nenes de diferents ètnies i cultures pensin en català. Perquè arriba un punt que, clar, volem que no estiguin traduint o del castellà o de la seva llengua quan s'expressen
o quan escriuen, sinó que volem això, que pensin en català. I això com s'aconsegueix? Com es fa? Doncs mira, treballant de manera molt exhaustiva, dites, frases fetes, al·locucions, expressions, lletres de cançons, contes populars, poemes, rondalles, acudits, contes, tot plegat el que seria el que és l'essència de la llengua. Quan això ho tenim assolit, sigui la llengua que sigui, és quan podem dir que la sabem, que la coneixem. I com ho fem? Doncs la nostra escola d'una manera molt lúdica. Per casualitat, que quasi sempre és com se fan els grans descobriments, doncs vam descobrir que hi havia un llenguatge que era un llenguatge universal, el llenguatge del ritme, del gest, del moviment, del mim, de la música, de l'escenificació. Perquè, clar, és que una miqueta també el que deia l'Àngels, no? No podem oblidar que aquests nens i nenes, quan arriben a l'escola, arriben amb una gran inseguretat al no conèixer la llengua i amb una gran necessitat al mateix temps de ser atesos, estimats, dirigits, acceptats, i cal d'entrada i urgentment aglutinar-los i cohesionar-los. Ells venen amb una motxilla plena de records, de costums, de cultures. Aquests nens i nenes venen amb lo seu. I darrere de cada nen i de cada nena hi ha una família amb les mateixes condicions i les mateixes necessitats. Per això, com línia d'escola, dins del taller d'expressió es treballa la sensibilització, el ritme, l'equilibri, la postura, el gest, el moviment, i això porta uns grans hàbits d'atenció. I ja sabeu, l'atenció, matèria prima de qualsevol aprenentatge. Treballem la imaginació, la creativitat, l'humor, la relaxació, i sabeu què? Els hi obrim allò que porten tancat aquí dins. Cada curs s'elaboren 4 guions de teatre, 3 que són de primària, un per cicle, i un d'infantil. Majoritàriament, i si pot ser, inèdits, i si no, adaptacions, tot és bo. Es van treballant al llarg del curs, donant-li a tots els continguts d'aquests diferents guions un tractament interdisciplinari. Aquest tractament serveix per treballar, evidentment, la llengua catalana, però també serveix per desenvolupar la competència artística i cultural. Com dic jo, sempre aprenen alguna cosa nova en el temps, en l'espai, de la cultura, dels costums, de la història o dels fets quotidians del dia a dia de casa nostra. És que realment, per poder estimar a una persona o per poder estimar qualsevol cosa, primer s'ha de conèixer. Per això, a banda de tot això que hem dit ara, també treballem molt tot el referent a les festes populars i a les tradicions. És que, noi, no ens en deixem ni una. Des de fer panellets a sortir amb cercavila per Sant Jordi, passant per fer cagar el tió, per Nadales, fer la mona, anar a menjar la mona, el Carnestoltes, la Vella Quaresma, els gegants, el calçot, la festa major i tot el que em deixo. Els alumnes de cicle mitjà i cicle superior aprenen a tocar el flabiol i la gralla i acompanyen els més petits en tot el que se celebra. És veritat que hagueren pogut aprendre qualsevol altre instrument, la flauta, però precisament hem volgut que fossin instruments molt d'aquí i molt lligats a la nostra cultura. I mira, sí, amb aquest sistema, no en tingueu cap dubte, aquests nens aprenen, interioritzen i acaben dominant la llengua catalana a la perfecció. Avui, fa un moment, no he pogut veure una petita mostra d'això. Però a l'escola, a la Candela, del que realment ens sentim molt orgullosos és que tots aquests nens i nenes aprenen per damunt de tot a ser companys, a respectar-se, a col·laborar, a demanar i donar ajuda si és que es dona el cas. És a dir, els ensenyem o aprenen a sentir-se part del grup. Jo ara, si em permeteu, no sé si m'allargo molt,
Anècdotes en tinc moltes. I ara, n'hi ha una que m'agradaria explicar, perquè veieu tot això. Era un grup de primer, nens i nenes de 6 anys. Hi havia un nen ros, ulls blaus, blanc, i un altre que, era negre. És que, clar, era de color. De quin color? Verd, groc, taronja? Era negre nit, aquell nen. Va passar tot el curs, tot molt bé, i a final de curs, perquè això ja fa uns quants anys, se'ls donava una fotografia de grup. Ara amb això dels CDs i els no sé quantos, ara ja anem carregats de coses, però era en paper. I aquest nen, blanquet i ros, d'ulls blaus, quan va veure la fotografia, diu: «Uala, tio!» Diu: «Si el Brador és negre!» Havien estat junts tot l'any i aquell nen, quan va veure la fotografia, va ser quan es va donar compte que el seu company era negre. I dius: «Oh, a mi se'm va posar la pell de gallina», perquè, noi, clar, com que ell no es veia ell i veia l'altre, doncs ja ho devia trobar normal. Va ser com a veure el contrast aquest, no? Ja veieu que, doncs ja està, era això, no? Per alguna cosa el nostre model educatiu es basa molt en les emocions i el treball humà. I gràcies a tot aquest procés, així, com se diu, sense presses, però sense pauses, creiem que ells van aprenent a aprendre. I tenen molt per aprendre. I nosaltres per ensenyar. I no ens enganyem, a la inversa també. Nosaltres molt per aprendre i ells molt per ensenyar. Preparem-los per la vida, però per la vida aquí. I no hem de voler, com deia l'Àngels, no hem de voler de cap manera nens i nenes estrangers que parlin la nostra llengua. Hem de voler nens i nenes que siguin dels nostres, que se sentin còmodes, tot i amb el record de les seves cultures, de les seves tradicions, perquè sabeu allò que diu que qui perd els orígens perd la identitat? Això val per tothom. Això val per tothom. Què hem de continuar fent, doncs? Ja acabo, s'espanteu. Molt senzill. Ensenyem-los amb paciència i amb amor a estimar i respectar aquesta, la seva terra d'acollida, que és Catalunya. Moltes gràcies. Bé, continuem amb la taula rodona. En parlarem una mica més, parlem-ne. Què podria passar, Àngels, si canvia el model lingüístic i no hi hagués immersió? Bé, jo penso que tot el que podria passar seria negatiu, penso, des del punt de vista com a mestra i en aquest cas com a formadora de moltes escoles que estan en les realitats com ens explicava la Lina. La primera cosa que ens podria passar i que és la que crec que ho diem a vegades amb molta naturalitat i que darrere hi ha moltíssima cosa, és que separaríem els nens per qüestió de llengua. Aquesta és la primera, no? Quan diem és que el model d'immersió ens permet no separar els alumnes per qüestió de llengua. Doncs bé, aquesta seria la primera, o una de les que ens podrien passar. Ens podria passar també que el català, que és la llengua del nostre país, deixaria de ser la llengua vehicular del nostre sistema educatiu, que és el que tenim ara, no? Ens podria passar que esborraríem una feina de moltíssims anys, de moltíssims mestres com la Lina, com el que explica, com a mostra de molts altres mestres que porten molts anys treballant amb un sistema d'immersió, treballant amb unes metodologies, treballant a l'escola amb unes realitats que no són fàcils, que són dures i que això també, que no ho diguem, ja es pot veure, no? Però que se'n surten, que s'hi esforcen, i això és una mica... Sabeu com quan fan allò a la sorra, que fan aquelles figures i queda una figura que ja la tens i fer... bufar i que desapareix? Jo penso que també passaria això. Passaria també que perdem una riquesa importantíssima, perdem la riquesa que els nostres alumnes en aquests moments acaben amb competència comunicativa amb les dues llengües, amb català i amb castellà, fins que no es demostri el contrari amb els resultats, els nostres resultats d'aquí no són pitjors d'altres llocs de l'Estat, i això tinguem-ho claríssim, perquè abans ho comentava jo també amb la Candela, se n'ha fet de recerca també d'aquest tema, és a dir, sentim moltes coses, sentim coses de vegades que la gent que estem a les escoles i els mestres pensem, però això que diuen?
realment? On ho han vist, això? Que hi ha persecucions i tot això realment on ho han vist? Perquè tu penses, a les escoles, la gent que trepitgem centres i que treballem a les escoles i tot, penses, això no passa, alguns comentaris d'aquests que se senten. En canvi, de vegades no se senten d'altres estudis que s'han fet, recerca que s'han fet, de professors de gent de la universitat, que ens dissiparien moltes pors i moltes coses que a vegades diem. Fins ara, el fet que tinguem un model d'immersió lingüística a Catalunya està avalat a nivell internacional i se'n parla en molts llocs que el nostre sistema funciona i que la competència comunicativa dels nostres alumnes a l'acabar és tan bona en català i en castellà com en molts altres llocs. Per tant, sembla que les coses les estem fent bé i de cop i volta això ho podríem perdre. Podríem perdre la riquesa, jo penso, de nens que dominen diferents llengües, de nens que es poden comunicar amb aquestes llengües sense cap problema, de gent... Jo soc de poble i llavors, per tant, al meu poble, jo tinc companys i tinc amics i tinc gent que parlen amb la tieta, amb el pare, amb la mare, amb el germà i amb el cosí en castellà, amb tota naturalitat, és la seva llengua familiar i tranquil·lament després parlen amb els seus amics, amb gent que han conegut en català i parlen en català, bilingües, totalment, cap problema. Nens magrebins que entre ells parlen en català com a llengua de cohesió perquè si no, no s'entendrien probablement. Perquè quan ens arriben aquí potser diem no, és que aquest nen parla àrab. No, clar, és que potser aquest nen no parla àrab, aquest nen ve del Marroc, però pot tenir la llengua berber, la llengua amazic, que n'hi ha un munt de diferents, i per tant entre ells no s'entendrien. Potser tens aquell nen que t'arriba a la Júria i li dius vés a dir-li al Mohamed, i em diu és que no m'entén, Àngels. Jo li he de dir en català perquè no m'entén, perquè probablement les dues llengües que parlen entre ells poden ser diferents, perquè amb la llengua berber n'hi ha de molts tipus. Per tant, perdríem la cohesió social, i tant que la perdríem. Com deia la Lina, aprendre una llengua és molt més que aprendre aquella llengua, és aprendre la cultura. Clar, jo quan escoltava aquests nens amb de les frases fetes, sincerament, jo, pell de gallina. Jo sentia aquests nens cantar la cançó del Raimon i allò del Test del Salvador Espriu, dius, clar, aquí darrere hi ha molt més que l'aprenentatge d'una llengua, hi ha moltes altres coses, hi ha conèixer una cultura, respectar-la, hi ha el que hem fet aquí com a terra d'acollida. Catalunya sempre ha estat una terra d'acollida. En un moment determinat ho va estar més per gent castellanoparlants que venien de l'Estat i després ho va començar a ser per gent de molts països. Home, hem aconseguit, jo crec, que això ho hàgim pogut fer amb naturalitat i hem aconseguit, a veure, la mostra, el que hem vist aquí, el que hem fet, el que han representat, el que han llegit els alumnes. Jo m'ho estava escoltant i pensava, clar, boca badada, de veritat, de pensar que aquests nens, això ho han treballat a les escoles, n'han parlat sense problemes. Han parlat de la llengua que parlen a casa seva, de com es comuniquen amb els companys, clar, tot això penso que ho hem aconseguit amb el sistema d'immersió i amb el model d'immersió lingüística. I per tant crec, sincerament, que hi perdríem molt, moltíssim. Lina, vols afegir alguna cosa? No, està perfecte. Jo si començo. Estàs bé. Si comencem no parem. Ella i jo ens hem de controlar pel temps. Te la faig a tu. A partir de la teva experiència en una escola que hi ha molts nens estrangers i que potser molta gent es fa aquesta pregunta, no? Quins resultats acadèmics tenen aquests nens? Implica alguna cosa diferent? Aquesta és la pregunta del milió. No, aquesta pregunta mateixa, el senyor Ernest Maragall, quan estàvem allà als mòduls pendents de la inauguració de l'escola, va venir una vegada, i la resposta meva va ser, diu, com surten per avall? I vaig dir, el màxim, l'excel·lència. El senyor se li va posar cara de pòquer i diu, què diu aquesta? Excel·lència de cadascú. O sigui, que cada nen, a part, estan junts, estan cohesionats, però cada nen és individual. I cada nen se'l tracta i se'l treballa fins allà on pot. Crec, també val a dir, parlant de nens que han començat l'escolaritat. Nens que han començat l'escolaritat, quan acaben l'escolaritat, no hi ha diferència dels nens autòctons dels nens estrangers. Si han seguit el mateix ritme i el mateix procés. Clar, altra cosa és que de vegades ens arriben nens a quart o cinquè. Evidentment, aquests no acaben sisè, per molt espavilats que siguin. Doncs amb igualtat de condicions surten igual de preparats els autòctons que els estrangers.
I en quant a preparació, perquè clar, sí, vosaltres ho dediqueu molt a tots aquests nens, però i els d'aquí? Què els hi passarà? No per atendre molt amb uns, descuidem els altres. I cada nen, podem dir, perquè ho tenim demostrat i podrien corroborar dels instituts, que cada nen arriba al màxim. I si surten de l'escola de promig d'un suficient, a l'institut segueixen amb aquest suficient. I si és un notable, segueixen amb aquest notable. I si són excel·lents, quan van a l'institut, segueixen amb l'excel·lent. Vull dir, cadascú el màxim. Evidentment, que els traiem tots endavant? No. Però és que si hi ha algun que a l'escola no el podem treure, no el podem tirar endavant amb tot el que arribem a fer, doncs per desgràcia aquest nen arriba a l'institut i es perd. Doncs mira, no hi ha res a fer, no es pot arreglar més. Per altra banda, doncs també amb això que cadascú ha d'arribar al màxim per ell mateix i nosaltres l'ajudem. Que no oblideu una cosa que sempre m'agrada molt dir també, que el més important en tot el procés educatiu, el més important, i no us càpiga cap dubte, és la família que té el nen darrere. Després de la família que té el nen darrere, ve les ganes que té el nen o nena d'aprendre. Després, evidentment, falta que aquest nen o aquesta nena tingui una intel·ligència normaleta, que no tingui cap dificultat. I per últim, i ho sento molt, és el mestre o l'escola on va. Això és l'últim, perquè si ho girem del revés, i és un gran mestre, però el nen no en té ganes, la família no el recolza, de què serveix aquell de poc? Per tant, l'important, la família que té darrere, sigui de l'ètnia que sigui o sigui de la nacionalitat que sigui, després les ganes, la motivació del nen, que aquí sí que hi tenim alguna cosa a fer els mestres, i endavant, és així, de senzill. Àngels? Sí, jo una mica amb la línia que deia ella. Jo penso que amb resultats, de moment, ja us ho he dit, de moment tot el que s'ha fet amb resultats i el que s'ha comparat i tot, estem o per damunt o igual que en molts altres llocs. Per tant, jo no crec, si es vol fer servir, no seria aquest el motiu pel que la immersió, evidentment, desapareixeria ni molt menys, no? Suposo que, clar, a vegades es fan servir, quan sents els discursos sobre immersió, es fan servir arguments i tot que no són arguments, a veure, ja ho sabeu, que no són arguments que els mestres, quan els sentim, diem no serien aquests arguments ni pedagògics ni educatius i tot. Aquí de vegades s'hi poden barrejar arguments polítics, evidentment, però que no tenen a veure amb el que realment es fa als centres, que és, jo penso, el que es veu, el que es veu aquí, amb el que ells expliquen, amb el que ells diuen o amb el que ells viuen. Obriríem un torn de preguntes. Si hi ha algú que té algun dubte, alguna pregunta, algun aclariment, algun comentari que vulgui fer, passarà un micro i podeu fer les preguntes que us semblin convenients, si en teniu al cap. No. Ha quedat tot molt clar. Tot molt clar, dic una pregunta. Us heu explicat molt bé. No es veiem. Doncs bé, donarem pas a la lectura del manifest, al qual totes les escoles, tots els centres docents de Valls es van adherir, i els encarregats de llegir-lo són la Neus, la Laura i el Juan Ángel, alumnes de batxillerat dels instituts Narcís Oller, Jaume Huguet i Serra de Miramar. Endavant amb la lectura del manifest. Manifest als centres educatius de Valls. Als consells escolars de tots els centres educatius públics i concertats de Valls volem dir que no ens agrada que la nova llei d'educació aprovada pel Congrés de Diputats, la LOMCE, vulneri l'ampli consens polític i social existent a Catalunya en immersió lingüística i tingui una voluntat clara d'arraconar la llengua catalana. Que la sentència del 2010 del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut d'Autonomia de Catalunya hagi obert la porta a la judicialització de l'ús de llengües en els nostres centres. Que els jutges hagin de decidir els percentatges d'ús de les llengües a les aules en comptes que siguin els ciutadans de Catalunya els qui ho facin, a través del Parlament i el govern democràticament escollits. En canvi, sí que ens agrada que l'ensenyament en català garanteixi la igualtat d'oportunitats pels infants i joves de Valls, que el model d'escola catalana, basat en la no separació per raó de llengua, hagi demostrat ser un model d'èxit en els darrers 30 anys pel que fa a la cohesió social, reconegut per diverses institucions internacionals. Que l'informe PISA hagi demostrat empíricament l'alt nivell de coneixement de les llengües dels alumnes a Catalunya i, en el cas del castellà, fins i tot superior a la resta de l'estat espanyol.
que aquest model s'hagi demostrat eficaç en l'acollida i la inclusió social, en especial dels infants i joves dels darrers moviments migratoris. Per això, volem compartir la voluntat ferma de defensar el model d'escola catalana i d'immersió lingüística a les nostres escoles, el suport a la plataforma somescola.cat i a les institucions de Catalunya, escollides per tots els ciutadans, en la feina de defensar aquest model, i el convenciment que els catalans tenim dret a decidir sobre el nostre model educatiu i que l'exercirem. Moltes gràcies a tots tres. Alguna cosa més per part de vosaltres? No? No, només donar-vos les gràcies per poder participar. Moltes gràcies per ser aquí, sí. Doncs bé, per acabar l'acte volem donar-vos novament les gràcies a l'Àngels, a la Lina, a l'Isabel, als instituts, Narcís Oller, Serra de Miramar, Jaume Huguet i a l'Escola La Candela per ser avui aquí presents a l'acte. I també recordar-vos que per continuar preservant el nostre model lingüístic català tenim una cita el proper 14 de juny a Barcelona a les 6 de la tarda amb una cercavila que convoca Som Escola, amb el lema Per un país de tots decidim escola catalana. I a la sortida, si algú, suposo que a l'entrada també hi eren, vol comprar la samarreta per anar a l'acte, estan a la venda allà fora. D'acord? Moltes gràcies una altra vegada per haver assistit i fins una altra. No sé quina hora és, però és fos fa estona. És fàcil veure que no hi ets, ni un paper, ja poc importa. Poso els peus a terra, vull caminar, necessito despertar en un dia radiant. Encara em queda temps per descobrir tot allò que m'he amagat i que no m'he volgut dir. Corren, corren pels carrers, corren, paraules que no s'esborren, imatges que no se'n van. I ploren, ploren pels carrers, ploren, com gotes d'aigua s'enyoren aquells que ja no es veuran. Difícil descobrir qui sóc avui. Una gota em cau mentre una altra em treu la set. Plou i passa a l'hora, tomba la bala que m'apuntava era la meva, jo mateix em disparava. Raig de llum il·luminen, treu-me al fum, una revolució dins meu, la sedueixo i es transforma. No, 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 s'esborren. Em conformo amb mirar-me d'endins cap enfora. Anar-te a buscar, nena, no és broma. Hauria d'haver estat diferent, però en un moment s'han tancat les portes.
esborren, imatges que no se'n van. I ploren, ploren pels carrers, ploren, com gotes d'aigua s'enyoren, aquells que ja no es veuran.